Aquesta setmana als Multicines Sucre et portem una estrena molt de luxe, Sexo en Nova York 2, la segona part de l'exitosa i multipremiada sèrie de televisió. En aquesta ocasió, el film torna a comptar amb les actrius originals, tenint com a protagonista principal a Sarah Jessica Parker i amb actuacions especials de celebrities com Penélope Cruz, Miley Cyrus i Liza Minnelli, una estrena que no et pots perdre. T'hi esperem a partir del 4 de juny. Han pasado 2 años. ¡Feliz aniversario! Tú y yo, solo nosotros. Y en 2 años pueden pasar cosas extraordinarias. ¡Lo logré! ¡Nunca lo había hecho! Diversió, moda i amistat. Sexo en Nova York 2 ens porta tot això i més quan Carrie, Samantha, Charlotte i Miranda tornen amb les seves mogudes vides i amors en una nova entrega realment enlluernant. Sexo salvaje. ¡Más! ¿Y los niños? Pues no sé qué es peor. Samantha, la pequeña se cansarà antes o Però, después. què passa després de donar el pas cap al matrimoni? La vida d'aquestes noies sembla ser tot el que havien somiat, però una nova aventura les conduirà cap a un lloc més glamurós i més exòtic que la seva habitual Nova York. La trama principal gira entorn dels recents casats Carrie i Vic, així com d'esporàdiques temptacions que poden ocasionalment arruïnar el seu matrimoni. Charlotte haurà d'engeniar-se-les com a mare. Y eso es justo lo que quiero. El lujo asiático nos espera. Ya no estamos en Kansas, abuelita. Me está dando un sofoco. Estás en pleno desierto arábigo. Si aquí no sientes sofocos, es que estás muerta. ¿Nos trae otra ronda de champán? ¡Caray! ¡Qué bien te sienta Abu Dhabi! Este es el mejor espejismo que he tenido nunca. ¿Qué? Hablo como si no te conociera. Ven aquí. Ser madre es muy difícil. Necesitaba esto. Miranda canvia de carrera després d'una denúncia i Samantha es comença a plantejar el casar-se. Una fugida per les 4 amigues que es troben immerses en papers tan tradicionals com el matrimoni i la maternitat, entre d'altres coses. A fi de comptes, a vegades necessita una escapada amb les amigues. Como Yasmín y Aladino. Eso es, cariño, pero con cócteles. Una espectacular pel·lícula que no et pots perdre. Recorda, pots comprar les teves entrades a les taquilles del Multicines Sucre, al caixer de venda d'entrades o a la nostra pàgina web www.sucrecines.com.